Tenim correu! Sí! Hey, a la bústia avui, que hi ha la bústia avui. Que hi ha la bústia avui, que hi ha la bústia avui. Potser un dibuix de l'avi, ben segur, que ha dibuixat l'avi amb un cangur. La recepta de pastes d'anís que ens envia la tieta i que és per mi. La història d'un noi que va descobrir que un mico pilotava un submarí. O la foto d'un amic llunyà tot saltant a corda amb una girafa. Que hi ha la bústia avui, que hi ha la bústia avui. Serà tan divertit respondre avui. Sí! Ai, quina gràcia quan els meus amics preguntin què hi ha a la bústia avui. Què hi ha a la bústia avui, què hi ha a la bústia avui.